El col·lectiu Terra i Taula organitzava aquest dimarts a la tarda una nova activitat dedicada a descobrir què és el que amaguen els plats cuinats amb productes de la terra. Una xerrada col·loqui amb tas de vins i maridatge que tenia com a objectiu reflexionar amb tots els participants sobre la importància del treball, l'esforç, el temps i les persones involucrades en l'elaboració d'un plat. Terra i Taula engloba una miqueta el que són restaurants, productors, agricultors i elaboradors d'aquí del Baix Penedès. Aleshores el que intentem és donar a conèixer a tothom a través d'actes com aquest, un parell a l'any, què fem i com ho fem. Aleshores entenem que hi ha molt de desconeixement, la gent és capaç d'anar al restaurant i menjar, és capaç d'agafar una ampolla de vi i degustar-la, però qui hi ha darrere d'aquí? És d'aquí ve una miqueta la pregunta, qui hi ha darrere d'un plat? I darrere d'un plat, i què marida amb un plat? I tot això el que intentarem avui, molt breument i de manera molt pràctica, molt didàctica, bastant divertida, és això, que la gent pugui degustar, veure, conèixer, saber qui hi ha darrere els plats, els fogons, el cuiner, el productor, l'elaborador, i una miqueta tot dins d'un marc del que és el nostre celler, que és aquí a la sala Entre Vinyes. Una ocasió per reunir la gent, intentar transmetre molts dels valors que posem en pràctica productors, cuiners i cellers. Tot gira entorn a la pregunta de què hi ha darrere d'un plat per intentar generar un debat. Aleshores, en l'activitat d'avui, cada un dels restaurants que formen part de Terra i Taula ha fet una elaboració que va maridada amb un dels vins dels cellers que també formen part de Terra i Taula i que prenen un dels productes dels productors. Aleshores, aquí tots intervindrem, presentarem els nostres productes, com estan fets, els vins, els cuiners explicaran també com ho han treballat i després es pretén que hi hagi un torn obert de paraules o una taula rodona per intentar esbrinar què hi ha darrere d'un plat. Que hi ha esforç, hi ha cultura, hi ha gastronomia, hi ha inquietud pel territori. Bé, anirem veient com es desenvolupa la taula rodona. El tast es componia de 4 degustacions acompanyades d'un vi diferent cadascuna. Durant la degustació, els productors van parlar sobre les matèries primeres, els cuiners sobre l'elaboració dels plats i els enòlegs sobre el maridatge dels vins. D'altra banda, els assistents van tenir l'oportunitat de resoldre tots els seus dubtes entorn al producte, la cuina i el vi de mans dels professionals de diferents sectors gastronòmics.